Avui comença la Setmana Europea de la Mobilitat. A Catalunya, més de 200 ajuntaments s'hi han adherit, organitzant un total de 500 activitats amb l'objectiu d'estimular, sensibilitzar, impulsar, potenciar i reflexionar sobre el transport públic i la mobilitat sostenible i descarbonitzada. La pandèmia de la Covid-19 ens ha demostrat com d'important i urgent és accelerar la transició energètica i l'agenda verda, una de les màximes prioritats del municipalisme català, juntament amb la qualitat de vida i la prosperitat econòmica. És per això que a més d'aquesta setmana hi haurà 100 mesures en matèria de mobilitat sostenible i verda que seran permanents per seguir caminant de forma decidida cap a l'horitzó de la mobilitat sostenible, segura i amb zero emissions que volem.